Atenció, no creueu les vies. Si heu de canviar d'andana, feu servir el pas inferior. Ensurts com aquests són habituals pels veïns del Poble Sec, i és que la línia de tren que travessa Cardedeu ja s'ha endut més d'una vida. Per això els veïns d'aquest barri han transformat l'estació en un cementiri. Ja fa més de 10 anys que es demana un pas soterrat. I tot i les repetides promeses per part de la DIF, el traçat ferroviari del poble continua sense tenir les mínimes mesures de seguretat i molts es veuen obligats a creuar pel mig de les vies cada dia. L'any passat es va signar un conveni entre l'Ajuntament i ADIF per començar les obres a finals del segon semestre del 2008. Un conveni que està signat, que l'Ajuntament ja té la partida pressupostària disposada, i ADIF, en principi, doncs les últimes notícies que tenim és que fins a finals del 2009 no tenen intenció de començar les obres. Clar, tot això s'endarrerirà moltíssim i no estem disposats a esperar tant temps perquè comencin les obres del pas soterrat i el tancament de les vies, més que res per seguretat. Fa poc va morir una persona, cada dos per tres s'han de retirar vehicles, inclús s'han embestit algun vehicle, algun rodalies, vull dir, és més per seguretat i per comunicació. Amb aquesta acció, l'enèsima, ja els veïns del Poble Sec han volgut mostrar el malestar davant la passivitat de l'Estat. Tot i que després de 8 anys l'Ajuntament i la DIF van signar un conveni per iniciar les obres del pas soterrat, aquestes obres ja porten més d'un any de retard. Durant tot el matí de diumenge, membres de l'Associació de Veïns del Poble Sec es van aplegar al local de l'associació per preparar l'acció.